Tortosa és la ciutat per excel·lència per viure un correfoc i gaudir-lo. Milers de tortosins i tortosines van deixar clar que la capital ebrenca del correfoc és Tortosa, ja que durant unes 4 hores el centre de la ciutat es va vestir de foc, petards, fum, xarangues i xalera permanent. Un gran èxit d'aquesta festa tradicional va tindre lloc a la tarda nit de divendres, amb la participació de 9 colles de diables, 3 del Camp de Tarragona, una de la Terra Alta i la resta del Baix Ebre. El regidor de festes, Domingo Tomàs, que també hi va participar, va voler agrair la tasca duta a terme per la colla Logolafre de Remolins, a qui tothom va felicitar per l'excel·lent organització. Tenim la gran sort a Tortosa de tindre unes entitats a la ciutat que col·laboren, que s'impliquen molt, i per tant una d'elles, el Golafre en aquest cas, és qui porta tot el pes organitzatiu del correfoc. Aquí només faig que acompanyar, recolzar tota la feina que fan ells, i anar una mica preparat per aquest concurs d'enceses, cada vegada va més i la gent posa una càrrega de foc molt important. La majoria de participants era gent jove, ja que el correfoc, que arribava a la seva 35a edició, era puntuable per a la prova del circuit de penyes. A nivell competitiu també cal destacar que el concurs de l'encesa se'l van dur els Diables de Valls. A veure, se diu Hidracus, som de Jesús, de la colla dels Set Cervells. Aquí ja podeu veure que és una mena de ser, barrejat amb una mica de drac i tot això. Fa una forma així del riu, no? Els meandres del riu. I ja fa uns anys que la portem a nosaltres aquí damunt i és una bona bèstia. L'espectacularitat del correfoc també es va poder viure des de casa, ja que va ser una de les diverses retransmissions en directe que ha protagonitzat Canal Terres de l'Ebre durant la cinta 2018.